I si s'aconsegueix, que sembla que s'aconseguirà, vostè que és un home creient, té alguna promesa? Perquè ja sap que Pochettino en el seu moment va anar a veure la Moreneta, el president ha promès fer una caminata de Montjuïc a Cornellà, i vostè què farà? No, yo no tengo, por el momento no tengo nada decidido, planteado, pero solo a pensar me pone la piel de gallina, entonces no quiero mirar más adelante, ir tranquilo partido a partido y ya veremos. Seguro que haremos algo, pero hay tiempo para pensar. I pensar en l'afició li posa la pell de gallina, el tracte que els estan donant aquests dies, el recolzament, els crits d'ànim, això sí que és per posar la pell de gallina, ¿no? Lo que está haciendo la afición es algo indescriptible, ¿no? Pero fenomenal, fenomenal. Y cuando salimos al campo y veamos todo esto, cómo nos apoyan, nos motivan, pero ahí no te puedes parar, no puedes parar de correr, de saltar, porque se nota que hay un jugador 12 que está con nosotros, es muy importante. Yo le he dicho la semana pasada, esa es una afición de primera, más, pero se nota, lo estamos viviendo juntos y yo, para mí, vuelvo en casa muy feliz hoy y creo que la afición también. Es el deporte, jugamos al fútbol para disfrutar y cuando llegan los momentos así hay que disfrutarlo y con la afición que nos apoyan cada día y eso es increíble. Doncs moltes gràcies, molta sort i que continuï ampliant el rècord. Gracias a Dios lo haré, trabajo para conseguir cosas así y gracias a la ayuda de mis compañeros creo que tenemos que seguir. Gràcies. No sé. Doncs amb aquests 498 minuts de Carlos Kameny, com el porter més imbatible, ens quedem. Queden 4 jornades d'aquí a final de temporada i, evidentment, es pot ampliar i molt el rècord del flamant porter de l'Espanyol, el camerunès Carlos Kameny. Kameny, que queda clar que avui ha entrat ja a la història del Reial Club Deportiu Espanyol. Qui també ho ha fet és Mauricio Pochettino. Pochettino i Di Blasi ja mereixen també un monument a l'entrada de l'estadi de Cornellà al Prat perquè el que han fet no està a l'abast de qualsevol. Anem a escoltar el que ha dit després del partit Mauricio Pochettino. Vamos a calmarnos todos. Es verdad que ganamos 3-0 a un gran equipo como el Valencia, pero seguimos estando en una situación difícil. Venimos en una muy buena dinámica de juego y de resultados, pero vamos a mantenernos con calma, ¿no? Con tranquilidad, sabiendo que todavía quedan muchos partidos y quedan puntos todavía por hacer para poder llegar al 31 de mayo fuera del descenso. Por supuesto que estamos con la alegría de haber ganado un partido importante, de haber sumado 3 puntos ante un rival de Champions como es el Valencia, un gran equipo con grandes individualidades y creo que hoy, bueno, sobre todo en la segunda parte, se ve un Espanyol superior a un Valencia, a un gran València, no? L'entrenador de l'Espanyol sempre amb els peus a terra. Millor. Qui no sé si haurà tingut avui els peus a terra és el president de l'Espanyol perquè pateix molt o està molt content. Anem a sentir també què deia després d'aquest gran partit de l'Espanyol a Montjuïc. Bueno, jo diria que sí, avui ha sigut quasi, podríem dir, no és el partit definitiu, però sí que és un partit molt important. Em sembla que ens posem a 4 o 5 punts ja del tercer d'últim i a partir d'aquí tinc que dir que estic content. Avui és el primer dia que ve el meu fill també perquè amb els patiments aquells m'estimava més que ell es quedés a casa, però vaja, ens ha donat sort i aviam si un altre dia també pot vindre. Doncs això li anava a dir, Portil, perquè és evident que li ha donat sort i el que és evident també és que aquest equip està en ratxa guanyadora i que és imparable. És igual que vingui el València jugant-se a la Champions, vingui qui vingui, aquest equip ara sembla no tenir límits. Bueno, jo sempre havíem dit que la plantilla d'aquest any era una bona plantilla, per lo que sigui les coses no van sortir bé, però el que sí és cert que fa 5 partits que no ens fan un gol i fa 6 partits que no perd l'equip. Hem fet 16 punts sobre 18 i això és el que ens ha portat a la tranquil·litat aquesta que, com diu el míster i els jugadors, encara no està fet. Hem tirat un pas molt endavant, però encara queda molt, encara queden un parell de partits perquè jo calculo que la salvació no sé quan estarà aquest any, però no ens hem de confiar, hem de seguir lluitant i hem de seguir amb el públic aquest, que això és el millor que m'ha pogut passar durant els 12 anys, perquè si no arriba a ser pels jugadors, perquè en definitiva són els que fan els gols, i per l'afició aquesta, difícilment avui estaríem
amb la posició aquesta. Una vegada més, gràcies a tota la gent aquesta que ho dona tot pel nostre club, i ells són els que realment es mereixen que l'Espanyol pugui sortir del pou aquest que no haguéssim tingut que haver entrat mai. Per acabar, el tenim en forma, president, perquè recordi que va prometre que aniria de Cornellà, no, de Montjuïc a Cornellà, i que ja tinc entès que s'ha comprat una màquina que diu que vibra, vibradora. Què és això d'una màquina vibradora? Bueno, són unes màquines que ara han sortit, no em facis dir el nom perquè no me'n recordo, si me'n recordés tampoc el diria perquè no sé quina marca és, però es veu que va bé perquè aquesta setmana he fet unes tandes i realment tinc que dir que no és que siguin un miracle, però sí que et posen una miqueta més en forma, perquè jo fa la friolera de 25 anys que no feia res. I ara començo a posar-me en forma per fer tota la caminata aquesta. Doncs posis en forma, que la caminata està a tocar, eh? Perfecte. Adéu. Vinga, merci. Adéu, Sergi. Adéu. El president de l'Espanyol posant-se en forma porta molt bé aquests comptes, David, i si Dani Sánchez Vilas es posa en forma, tu vés-te fent mentalització amb els taurons, que et recordo que vas prometre que Sí, ho faré, et i amb molt ficaries de en una gust, piscina. perquè si ho faig vol dir que l'Espanyol s'haurà salvat, per Això tant ho faré mateix. amb moltíssim gust. Això mateix. Doncs anem a veure imatges d'aquest partit, un ràpid repàs als millors moments, a les millors jugades. Aquí tenim que començava aquest encontre a les 7 de la tarda a Montjuïc amb un mosaic excel·lent, amb una graderia plena, 34.130 pericos han pujat a l'estadi a donar suport a l'equip. Aquesta és una primera ocasió per l'Espanyol, el xut de Luis García, que venia en carrera, que ha sortit desviat a la dreta de la porteria de César. Tenia ganes de gol, Luis García. Una jugada de perill també per l'Espanyol, Iván Alonso, que provava el xut, molt sacrificat i amb una tasca molt bona que està fent el davanter uruguaià. Una acció pel València després d'una relliscada de Jarque, és finalment Villa qui xuta fluixet, sense perill per Kameni. En aquesta jugada Sergio Sánchez buscava el cap d'un company, d'Iván Alonso, que no aconsegueix rematar per poc. La banqueta vivint amb tensió aquest partit i també Sánchez llibre des de la graderia. Avui no hi havia cigarreta, però sí hi havia dits. Hi havia dits, hi havia ungles aquí.